Hola, en aquest tutorial estudiarem l'infinitiu, que és un substantiu verbal, igual que havíem dit en un altre tutorial que el participi és un adjectiu verbal. Això no obstant, hi introduirem una diferenciació metodològica important, perquè mentre consideràvem que el participi com a adjectiu verbal era un adjectiu que només podia portar complements propis d'un adjectiu, encara que fossin assimilables als d'un verb en forma personal, en canvi, en el cas de l'infinitiu, que és un substantiu verbal, el considerarem com un verb d'una proposició subordinada amb complements verbals. Per què? Perquè la riquesa de complements que pot portar l'infinitiu és tan gran que si ho reduíssim tot a complements del nom, perquè si el considerem com un nom, doncs els complements que ha de portar seran els d'un nom, doncs aleshores generaria molta confusió perquè hi ha una gran varietat de complements que pot portar aquest infinitiu com a verb. Som-hi, doncs. L'infinitiu és un substantiu verbal de gènere neutre i això té implicacions morfològiques i implicacions sintàctiques. Des del punt de vista morfològic, considerarem l'infinitiu com un substantiu neutre, defectiu, és a dir, que no té la declinació completa. Des del punt de vista sintàctic, l'analitzarem com el verb d'una proposició subordinada. Analitzar sintàcticament l'infinitiu com un verb, com el verb d'una proposició subordinada, xoca amb el que havíem explicat en el seu moment del participi. Dèiem que el participi és un adjectiu verbal que pot portar complements assimilables als d'un verb en forma personal, però que sempre analitzarem com a complements de l'adjectiu perquè el participi el considerem un adjectiu des del punt de vista sintàctic. Seguint una explicació coherent, hauríem de dir que l'infinitiu com a substantiu verbal que és, té complements assimilables als d'un verb en forma personal, però que sempre analitzarem com a complements del nom. I tanmateix, no farem això. La raó és que les estructures que tenen l'infinitiu com a nucli poden tenir una quantitat de complements tan rica que generaria molta confusió si tots fossin analitzats com a complements del nom. Per aquest motiu, analitzarem l'infinitiu sempre com a verb d'una proposició subordinada substantiva i els seus complements com a complements verbals, amb tota la seva varietat. L'infinitiu presenta tres temps verbals, el present, el perfet i el futur en cada veu. En aquesta unitat estudiarem els infinitius de la veu activa. La forma de l'infinitiu present ja la coneixem, és la tercera forma de l'enunciat del verb. Així, el damo amas amare, amavi amatum és amare. El daveo aves avere avui habitum és avere. El de rego regis regere rexi rectum és regere. El de capio capis capere kepi captum és capere. El de venio, venis, venire, veni, ventum és venire i el de sum és esse, fui és esse. La traducció de l'infinitiu present del llatí coincideix amb la del nostre infinitiu present. Així, la traducció d'amare és estimar. El perfet d'infinitiu es construeix afegint la terminació ice al tema de perfet del verb. Així, si el tema de perfet del verb amo és amau, l'infinitiu perfet és amauisse. El del verb habeo és abu i l'infinitiu de perfet abuisse. El del verb rego és rex, per tant, el perfet d'infinitiu rexisse. El del verb capio és kep, per tant, el perfet d'infinitiu kepisse. El del verb venio és wen i, per tant, el perfet d'infinitiu venisse. I el del verb sum és fu, per tant, l'infinitiu és fuisse. La traducció del perfet d'infinitiu coincideix també amb el perfet d'infinitiu de la nostra llengua. Així, la traducció de mauisse és haver estimat. El futur d'infinitiu és una forma perifràstica, és a dir, conté un verb auxiliar, el verb sum. Es forma amb el participi de futur en acusatiu singular i plural
i la forma esse, el present d'infinitiu del verb sum. El participi de futur, que no hem estudiat perquè és molt poc productiu en llengua llatina, es forma a partir del supí, que ja sabeu que és la cinquena forma de l'enunciat, i es declina com un adjectiu de la primera classe. Com a exemple, l'enunciat del participi de futur del verb amo és amaturus, amatura, amaturum. Així, els futurs d'infinitiu dels verbs models són els següents. Del verb amo, amaturum esse, amaturam esse, amaturum esse, amaturos esse, amaturas esse, amatura esse. Del verb habeo, habiturum esse, habituram esse, habiturum esse, habituros esse, habituras esse, habitura esse. Del verb rego, recturum esse, recturam esse, recturum esse, recturos esse, recturas esse, rectura esse. Del verb capio, capturum esse, capturam esse, capturum esse, capturos esse, capturas esse, captura esse. I del verb venio, venturum esse, venturam esse, venturum esse, venturos esse, venturas esse, ventura esse. Hem de tenir present un parell de coses. El futur d'infinitiu té els tres gèneres, masculí, femení i neutre, i els dos nombres, singular i plural. I finalment, el verb sum no té futur d'infinitiu perquè no té ni supí ni, per tant, participi de futur. La traducció del futur d'infinitiu indica una obligatorietat en el futur. Així, la traducció d'amaturum esse serà que ha d'estimar.